introducció als diccionaris, que és l'última estructura de dades que ens queda. Per motivar-ho, recorrem a les últimes sessions que hem fet. Recordem, per exemple, a la classe d'assignatura que teníem un atribut que era una llista d'objectes estudiant. Al mateix temps, aquest objecte estudiant tenia un atribut que era una llista de notes. I per tant, si volíem afegir notes en aquest amb un estudiant concret, havíem de recórrer a la llista d'estudiants, buscar el NIA, ens podem imaginar la llista d'aquí baix, buscàvem el NIA i un cop sabíem a quina posició estava aquest estudiant, podíem accedir a la llista de notes i afegir la nota. Aquí tenim totes les llistes de notes buides, d'acord? Per tant, havíem de fer tot aquest procés per poder afegir notes a un estudiant concret. Si anem una mica més enrere, teníem aquelles franges de vol i també si volíem afegir, per exemple, un codi de vol amb una franja horària concreta, què havíem de fer? Teníem la llista gran, diguem-ne, la més externa, i havíem d'anar buscant franja, o sigui, element per element, per trobar la franja horària que volíem i un cop teníem la posició, aleshores podíem accedir en aquella mateixa posició, però al segon element, que eren els codis de vol, i a partir d'allà afegir. D'acord? Per tant, fixeu-vos que si aquí anem mirant, veiem que al final el que estem fent és, en aquest cas ho hem fet a part, però hem de recórrer per saber en quina posició estem i a partir d'allà afegir-ho. El mateix passava amb els estudiants, que havíem de recórrer la llista i quan trobàvem el niu, allò que buscàvem, teníem la posició i a partir d'allà afegir les notes. Què passaria en aquest cas, si ens fos més fàcil accedir a aquest element, diguem-ne, no? Perquè, clar, què ens passa? Que tenim molta informació gestionada, tenim un cert desordre, més que en ordre d'elements, sinó d'accedir, accedir, accedir. Hem de mantenir moltes llistes, passar-les com arguments, hem d'usar els índexos, és a dir, els enters de primera posició, segona posició, i hem de recordar en quina posició estem, recordar que hem fet múltiples canvis, i per tant això ens pot complicar si comencem a tenir més nivells de dades, diguem-ne. Per tant, aquí és on podem introduir aquesta nova estructura de dades, que es diu diccionari, on en aquest cas, en comptes d'anar a buscar aquest element dins d'una llista gran per posició, aquest element ens fa de clau per poder accedir directament a on està. És a dir, no tenim una llista on tenim un conjunt d'elements un darrere de l'altre, sinó el que tenim és que aquests valors, en comptes d'ordenar-los un darrere de l'altre, els ordenem per una clau. Cadascun dels valors té associada una clau. Això ho podríem pensar com un diccionari normal i corrent. Quan nosaltres busquem una definició, busquem directament la paraula. No estem dient a quina posició està a dins de tot el diccionari. Imagineu-vos el diccionari, tota la llista de paraules, haguéssim d'anar a buscar la paraula, a quina posició ens ha quedat, i a partir d'allà anar a buscar la definició. No ho fem així. Anem directament a buscar la paraula. I allà ja tenim, en aquest cas, la definició associada. Per tant, el que tindríem seria una parella de clau i valor. Anem en compte aquí amb el tema valor, perquè sempre parlo de valor com a instància d'una variable. Aquí parlo de valor com a el que acompanya a aquesta clau. D'acord? Per exemple, doncs, si tenim un niu, pot tenir una nota associada o podria tenir una llista de notes associades. Però en comptes de buscar un darrere de l'altre, a veure on està aquest niu, i un cop tenim la posició, poder anar a buscar la nota, el que fem és anem directament a buscar aquest valor, és a dir, el valor de la clau, és a dir, aquest niu, i a partir d'allà podem trobar el valor o la nota, en aquest cas, associat a aquesta clau. Per tant, ens trobem que un diccionari és una seqüència que no està ordenada de valors, d'acord? I en aquest cas, aquests valors s'identifiquen mitjançant la clau, vale? A diferència de la llista, que era una seqüència ordenada i per tant només podíem accedir posició a posició, havíem d'anar seqüencialment, d'acord? Els elements del diccionari poden ser heterogenis, és a dir, no tenim per què tenir sempre el mateix tipus de dada en l'apartat del valor. I, a més, és mutable, igual que les llistes, és a dir, podem modificar-ho i quan ho modifiquem, automàticament ens queda desat aquest nou valor, aquesta nova clau de parella, el que toqui.
Per tant, la sintaxi, en aquest cas, per poder definir els diccionaris, vale, tindrem la clau seguida de dos punts per separar el valor. D'acord? És a dir, imaginem-nos que tenim aquest exemple d'aquí baix, aquest nota global, i el que sí que fem és obrir i tancar, en comptes de clau de tots, com fèiem amb la llista, aquí obrim i tanquem amb una clau i separem els elements per comes, igual que les llistes, però cada element d'aquest diccionari és una parella de clau, dos punts, valor. Clau, dos punts, valor. Clau, dos punts, valor. D'acord? També ho podem definir d'aquesta forma, és a dir, podem posar que és un diccionari i aleshores, entre parèntesi, posar les parelles de clau-valor, però en aquest cas el que fem és, fixeu-vos que ho tenim entre parèntesi, la parella clau-coma-valor, vale? Aquí ja no hi ha els dos punts, sinó que van amb les comes, i cadascuna d'aquestes parelles també està separada per comes. Un diccionari buit el podem crear també de dues maneres. Fixeu-vos, sempre ho podrem crear entre claus i posar informació o no posar res, o el dic, parèntesi, posar informació o no posar res. Per exemple, doncs, si en aquest cas tinguéssim, podem posar el mateix diccionari, si fem això, vale? Podem mirar de quin tipus és aquest nota global, i ens dirà que és de tipus diccionari. De la mateixa manera, si en comptes d'això posem dic, parèntesi, parèntesi, també podem demanar-li de quin tipus és i ens torna a dir que és un diccionari. D'acord? Si us mireu aquí, a la variable, a l'explorador de variables, efectivament tenim una nota global que és un diccionari que ara mateix està buit. D'acord? El podem omplir directament inicialitzant valors, com hem fet en aquest exemple, i aleshores, en comptes d'això, podríem començar a posar doncs els nius, i ara sí, han d'acompanyar els valors. Per exemple, en les transparències hem posat només una nota, ara vaig a posar una llista de notes. D'acord? 4.1, 8.2, d'acord? D'aquesta forma, amb això estic inicialitzant aquest diccionari amb una parella de clau, que és el niu, valor, que és una llista de notes. Efectivament, quan fem això, fixeu-vos que a l'explorador de les variables ens ha quedat que té un element, fixeu-vos el size, i efectivament té la clau és aquest niu i el valor és aquesta llista de notes. De manera que nosaltres ara podem accedir directament, sense haver d'anar recorrent. Imagineu-vos que té 20 elements. 20 elements vull dir 20 parelles de clau-valor. Doncs aleshores no necessitem recórrer els 20 elements, sinó que podem anar a buscar directament per aquesta clau. És a dir, això vol dir que l'ordre dels elements no està definit. D'acord? Si fem un print del nota global, veiem que ens diu, fixeu-vos que ens dona entre claus, vale? És la manera de dir-nos que això és un diccionari. Quan teníem llistes ens ho posàvem claudators. I aquí ens diu diccionari, sempre separa el que és la clau del valor mitjançant aquests dos punts. Ara, com accedim a un element? Doncs podem accedir a un element mitjançant el nom del diccionari i entre claudators, ara sí, posar el valor que té la clau. Per exemple, en aquest cas, doncs podem accedir a nota global i a dins hi posem el valor de la clau que estem buscant. En aquest cas, el 124, 58, 79, i automàticament ens dona el valor que té associat. És com si nosaltres anem a buscar en un diccionari de definicions, busquem la paraula, quan trobem la paraula, què ens trobem? La definició. D'acord? Doncs en aquest cas la paraula seria aquest niu, la definició seria aquesta llista de notes. D'acord? En el cas que busquéssim una clau que no existís, en aquest cas ens donaria directament un error. Ens diu que no el troba. D'acord? Per tant, si el busquem, és a dir, si només posem el nom del diccionari entre claudators, la clau que estem buscant, i no existeix, ens dirà, ei, que no hi és. D'acord?
El que sí que podem fer és modificar el valor que acompanya una clau, tant si existeix com si no existeix. Hem quedat que els diccionaris són mutables, d'acord? Per tant, en el cas que la nota, en aquest cas el diccionari, que la nota global tingui una clau, nota global no me l'està sortint, per tant, vaig a posar, hem quedat el 124.58.79, sí que existia, d'acord? En aquest cas, si volem, també podem modificar-li. Podem dir, no, doncs ara vull que sigui només un 10. D'acord? Si ara fem un print del nota global, veurem que ara segueix tenint aquesta clau, però el valor ha canviat. Ja no tenim la llista de notes, sinó que tenim directament aquest nou valor que li hem donat. D'acord? En canvi, si posem una clau que no existeix, havíem posat abans el 66, en aquest cas, el que estem dient-li és que ho modifiqui. Vaig a posar una llista perquè ens quedi diferent. Així, d'aquesta manera, ja no es queixa que no existeix la clau, sinó que el que fa és afegir aquesta clau. Si fem un print, veurem que ara tenim dos elements. És a dir, quan volem modificar un valor, si la clau ja existeix, podem modificar-lo directament, posant-li el nom de la clau i el valor que volem modificar. Això se substitueix sencer, si fem tal qual, posar el valor. I en el cas de que aquesta clau no existeixi, aleshores el que fa és crear la parella clau-valors, d'acord? Com podem veure en aquesta d'aquí. Si ens fixem una mica en les característiques dels valors i les claus, podem veure que els valors poden ser de qualsevol tipus, tant mutable com immutable. Això vol dir que podem posar llistes, podem posar enters, podem posar floats, podem posar un altre diccionari, també podríem posar tuples, tot i que no les hem treballat. Podem posar el que vulguem. A més, poden ser duplicats. Què vol dir que poden ser duplicats? Doncs imaginem-nos dos estudiants que tenen exactament les mateixes notes. Doncs podríem tenir els seus valors seran exactament els mateixos. El que no serà exactament igual són les claus, d'acord? No hi ha ordre, a més, és a dir, no tenim cap ordre concret en aquests valors ordenats igual que pensem en llistes. Respecte a les claus, com diem, sí que ha de ser única, és a dir, no podem tenir dos estudiants amb el mateix niu, d'acord? Per tant, en aquest cas la clau sí que té unicitat. El tipus ha de ser immutable, és a dir, com a clau no podem posar una llista, per exemple, tampoc podem posar un diccionari, d'acord? Per tant, podem posar tipus de dades que no es puguin modificar. Pensant modificar en el sentit de que si modifiquem ens queda modificat a memòria directament, d'acord? O sigui, per exemple, un enter, sabem que una variable entera li podem canviar el nom, però l'enter en si segueix sent aquell enter, aquell valor no es modifica, d'acord? El mateix amb un float, un string, una tuple o un booleà. Hem de vigilar una mica amb el tema de les claus float, però no entraré, d'acord? I també hem de tenir en compte que no hi ha ordre, és a dir, un diccionari no hi ha ordre, s'accedeix sempre per clau. I si ho comparem amb les llistes, doncs hem quedat que les llistes sí que són una seqüència ordenada d'elements, mentre que els diccionaris no els tenim ordenats perquè tenim la parella sempre clau-valor. En les llistes podem buscar els elements a partir d'un índex, és a dir, a posició, mentre que els diccionaris busquem els elements a partir d'un altre element que és la clau. Els índexs hem quedat a les llistes que tenen ordre, mentre que els diccionaris no. L'índex a les llistes sempre és un enter, 0, 1, 2, 3, 4, etc. La clau pot ser qualsevol tipus immutable, pot ser un enter, pot ser un float, pot ser un string, etc. I fins aquí aquesta introducció als diccionaris. Moltes gràcies.